Bona tarda, benvinguts un dia més a La Furgó i avui sóc al Museu de Reus, on des de fa més d'un any està exposada l'exposició Després de la Guerra, que justament la setmana que ve arriba ja al seu final. Per parlar de com ha anat i de les activitats que es proposaran per aquesta última setmana, m'acompanyen el Daniel Recasens, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus, i el Marc Ferran, que és el director del Museu de Reus. Senyor Recasens, quina importància té que Reus hagi dedicat un espai durant més d'un any a explicar com es va viure la ciutat aquesta postguerra i el franquisme? Jo crec que és molt important, pel que fa a la memòria, tenir espais que ens permetin explicar-la i que ens permetin fixar-la, aquests llocs de memòria que parlen els entesos. I per tant, el museu és el lloc ideal per plantejar maneres d'entendre-la, maneres d'explicar-la, maneres de compartir-la, i per tant ens hi havíem de posar. I jo et diria, per Reus i pel territori, també pel que representa el museu, és a dir, no és només per la ciutadania de la pròpia ciutat de Reus, sinó per tot el territori. Valia la pena tractar-ho, perquè de fet, abans en parlàvem també, com a país tampoc no ha estat un tema especialment tractat, és a dir, malgrat que la literatura o el cinema n'ha parlat sovint, tampoc no se n'ha fet un especial èmfasi en termes expositius. Per tant, creiem que valia la pena, doncs això, fixar-nos-hi i a més fixar-nos en aquesta quotidianitat, és a dir, què va passar en molts àmbits diferents. No és només la imatge de la grisó per ella mateixa, sinó què representava a nivell concret, a nivell real, a nivell de vida quotidiana. En aquest sentit, senyor Ferran, no sé de quina manera es va desenvolupar tota l'exposició i quines són les peces o els testimonis que podem veure aquí al museu. Bé, al llarg d'aquest any i dos mesos escaig que durarà l'exposició, ha tingut diverses vessants. El nucli dur central era la mateixa exposició en si mateixa, però al seu voltant hi ha hagut una diversitat d'activitats, entre les quals hem tingut altres exposicions, com la que tenim ara precisament a la Sala Petita, sobre les fosses comunes. Després han tingut sobre els camps de concentració, sobretot parlant dels gent reusencs i gent de l'entorn que van patir aquesta repressió. També hem editat el catàleg, que és una de les peces importants en aquesta exposició, que un cop estigui tancada serà el testimoni que quedarà del treball realitzat, i amb l'enfocament que li hem volgut donar ha estat bàsicament parlar de la gent que és més anònima. Tots sabem i coneixem casos de personatges importants que van patir la repressió, però aquesta repressió va ser extensiva a tota la població, a molts nivells, que van des de l'afusellament fins a la passagana. Quin valor té comptar amb les veus dels testimonis reals i anònims, ara que al final no deixen de ser persones grans i a poc aquestes històries no s'aniran perdent si no les expliquem ara? Bé, d'entrada jo penso que hi ha un punt d'empatia, és a dir, fins ara la història la pots llegir, hi ha molts historiadors que l'han treballada, però sovint et quedes amb aquell terreny de fredor, de la distància, del que és la part més acadèmica, i en canvi amb els testimonis de les persones que van patir aquella situació ens apropa molt més aquesta memòria que no pas haguéssim tingut només amb els llibres dels historiadors. Comentava, regidor, el director del museu, no?, que aquesta exposició ja porta més d'un any en funcionament. No sé quina rebuda ha tingut per part de la ciutadania de Reus i també dels voltants de la comarca o de la província. Jo crec que ha estat un èxit. Hem tingut més de 6.000 visites en tot aquest temps i, per tant, vol dir que ha tingut un recorregut molt interessant. A més, també ha estat compartida en un àmbit pedagògic i, per tant, també l'ha visitat un nombre important d'estudiants. Per tant, ens ha permès, de fet, aquestes exposicions, sabeu que el nivell de funcionament permet fer exposicions d'una durada més llarga, una durada més curta, però que tinguin una presència, una permanència, buscar precisament que ens prengués tot l'any precisament per seguir això, no? Per seguir aquesta oportunitat d'anar-la descobrint a poc i fins i tot de descobrir-hi diferents mirades quan l'anaves veient. Per tant, ha tingut una molt bona acceptació, hem estat, diguéssim,
presents, segur que amb les converses de bona part de la ciutadania, però a més, això que dèiem ara, amb diferents activitats al voltant de... No? Per tant, l'exposició també era una excusa perquè passessin altres coses, altres exposicions. No? Parlàvem d'aquest catàleg que ens permetrà mantenir-ho, però doncs, hi ha hagut no només cicles de conferències, sinó exposicions alternatives i tot plegat. Per tant, és un molt bon exercici, ara ells també parlaven, no? aquesta distinció que es fa sovint entre la memòria històrica i la memòria col·lectiva. No? És un exercici que permet treballar totes dues, no només la històrica, sinó a més la memòria col·lectiva. Aquesta exposició després de la guerra aquí al Museu de Reus, que com dèiem entra en la seva última setmana, també carregada, no? Tota l'estona estem comentant que hi ha hagut activitats a part i em sembla que aquest cap de setmana hi haurà una cloenda també, no serà excepció. Sí, en principi la idea ha estat una mica que l'exposició es mantingués viva fins al darrer segon de tenir-la oberta. No? Aleshores hi ha hagut activitats aquesta setmana darrera amb conferències, hi ha, aquest dissabte hi ha visites al refugi i al recorregut lligat a l'exposició de les fosses comunes del Cipriano Martos. És a dir, que hi ha un seguit d'activitats que són petites píndoles que acaben una mica posant la cirereta del pastís en l'exposició tal com ha anat. Aquesta exposició que acabarà la setmana que ve, però jo no sé si el regidor o el director del museu ens poden avançar, no? Què ocuparà aquesta sala d'exposicions del Museu de Reus un cop aquesta exposició ja no hi sigui? Us diria que és d'aquelles qüestions que sempre, fins que no obres, val la pena mantenir una certa expectativa, però el que està clar és que, diguéssim, després del que ha passat ara mateix, tenim, diguéssim, un altre moment que també és molt de ciutat, que té molt a veure també amb la pròpia col·lecció, que és molt important, que és molt interessant i que val la pena posar en valor, però més enllà d'això el que convidem a tothom és, primer, assegurar-se que han vist aquesta exposició i estar pendents de la propera obertura. Doncs moltíssimes gràcies al regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus, el Daniel Recasens, al director del Museu de Reus, el Marc Ferran. Nosaltres ens quedem aquí a l'expectativa de veure què serà el següent, però de ben segur que ens queda una setmana per encara veure aquesta exposició després de la guerra, per veure com era la quotidianitat a la ciutat de Reus durant el franquisme. Moltíssimes gràcies a tots dos i ens veiem demà a la propera Furgó. Adeu.